Nosaltres ens dediquem fa molts anys a la pagesia. Portem 9 generacions aquí i hem practicat sempre una agricultura extensiva. Per tant, amb no molta necessitat de fertilitzants químics ni amb molta necessitat d'herbicides. Aquest camí en aquests últims 30 anys ha estat el fet de trobar l'equilibri entre la diversitat amb una producció i la capacitat de poder-ho transformar i trobar els clients que t'ho aprecien. Nosaltres fem molta varietat de cultius. Hi ha una superfície de cultiu de 100 hectàrees. Tot el que produïm ho tenim vengut. Nosaltres tenim que pensar en l'alimentació íntegra del ramat, que són un ramat de, ara mateix, 700 ovelles. Necessitem tenir xais cada setmana per a la consumició del client. Vol dir que hem de portar una organització en el sistema de maneig del ramat. I aquesta organització passa per treure i posar els mascles, aconseguint 4 parideres l'any. Per nosaltres és molt important per poder practicar l'agricultura regenerativa, poder tenir grups que els puguem treure i posar en blocs depenent de l'estadi on estan. L'època més difícil de quedar cobertes és la primavera. I per l'altra banda, és la més interessant. Aquesta sí que pot ser que facin quasi 2 parts l'any. I per tant, nosaltres el que fem és doble o triple estímul, un efecte mascle. I si tens els mascles tancats i els engegues per Sant Josep, fem una transhumància i canviem d'aires, d'herbes, de tot. És com un doble estímul. No tinc una rotació establerta. Cada camp és un món a part. I aquí està la gran qüestió. Com intervens? Fer el mínim mal possible a la vida de la terra, donant l'espai suficient perquè tu puguis treure fruit. I llavors hi ha un punt intermig, que és instaurar una planta, una de permanent i la teva anual. Tindríem un ventall, primer l'oserda, després podria ser o el lotus o el trèvol, i després podríem treballar, per exemple, amb la trapadella. I per contra, al revés, tenir una gramínia permanent i tu posar-hi lleguminosa anual. Jo fa temps que penso la manera de provar les virtuts de la grama. Conserva més la humitat que no pas que no hi hagi res. Si aquesta grama la barregéssim mecànicament i la trenquéssim, allò sí que seria molta competència. Però si la deixem en superfície, la planta surt per sobre. Quan passem la cosetxadora, a darrere tenim unes pèrdues. Després, quan plogui, sortirà totes les pèrdues en unes línies. Per tant, el que hem instal·lat és un ventilador, com si sembrés. Si nosaltres no volem tocar la terra, d'alguna manera o altra hem de gestionar el que el cultiu ha deixat caure. Aquesta per nosaltres és de les millors lleguminoses anuals que hi ha. És la peça millosa. I per què és tan bona? Perquè la pots pasturar tranquil·lament amb les ovelles, al mig del fred, a l'hivern, xafat, no sé què, i torna a pujar. Fa una flor molt mel·lífera, té molta capacitat de cobrir el sol. És increïble. Mostassa és molt ràpida. A més, ens sembla que és antiparasitària. Ja vam fer mostassa i bessa villosa. Hem d'aconseguir el màxim de cobertes vegetals anuals. Aquí tenim una coberta entre la palla i aquesta vegetació és molt interessant, perquè hi ha molt poques espontànies o molt comptades, per tant és un camp que si no el toquem tenim moltes possibilitats de que funcioni només aplicant criteris de sembra directa. És aconseguir això, és aconseguir matèria orgànica, esponjositat, un sòl viu. Jo penso que si som capaços de mantenir palla a sobre, l'estrès hídric i la compactació no seran tan greus.